Aquest cap de setmana, 27.000 dones participen en la festa més multitudinària de l'esport femení. La cursa de la dona arriba a Barcelona. S'ha celebrat ja a 6 ciutats de l'Estat i ara és el torn de Barcelona, on les participants recorren gairebé 8 quilòmetres a favor de la lluita contra el càncer de mama. També en clau femenina, el CCCB és la seu del cicle Manifestos Fílmics Feministes dins la Mostra Internacional de Films de Dones. A més, el Bici Barris recorre Sant Andreu en bicicleta en un itinerari que dignifica la memòria de les dones de la ciutat. Torna el Festival de Cinema que dona veu a la natura, el més antic del món en el seu gènere. I've been here for over 4.5 billion years. És el Festival Internacional de Cinema del Medi Ambient que arriba a la 22a edició i segueix reclamant que el medi ambient és també un dret humà. Se celebra amb la voluntat d'educar, de sensibilitzar i denunciar, però alhora d'entretenir i informar. El programa inclou més d'un centenar de títols i hi participen 1.300 persones. Si sou dels que gaudiu viatjant a temps passats a través d'una novel·la, teniu una cita al Born Centre Cultural. Ja és aquí la tercera edició de la Festa de la Literatura Barcelona Novel·la Històrica. Entre les activitats destaquen converses amb autors, passejades històriques per la ciutat, clubs de lectura a les biblioteques i el lliurament del Premi Internacional de Novel·la Històrica Barquinó a Simon Scarrow. Com veieu, Barcelona proposa moltes activitats culturals. Feu-ne una bona tria i gaudiu del cap de setmana.